Una, dues, tres... Provant, provant... El gat! El gat, traieu-me el gat! Val. Aquesta és l'última. Surti com surti. Ni jo et diré, ni jo et diré, ni tu em diràs quan vas deixar d'enamorar-te. Jocs de miralls tot passejant, racons de lluny, racons de temps. Les orenetes xisclant de por, potser els dubtes planen per tot arreu, segur, i els somnis cauen amb un sol gest, amb un esguard. I els mots tremolen perquè mai saben quan vas deixar d'enamorar-te. Sempre m'han agradat els cantautors, des de Bob Dylan, que cantava que no volia tornar a treballar a la granja de la Maggie, fins al Luis Eduardo Aute, que va fer una lloança al món del cinema abans i tot que estrenessin Cinema Paradiso, que ja té mèrit, i passant per molts i molts d'altres cantautors. Moltes vegades fer les cançons i fer les lletres és una manera de queixar-te amb un embolcall màgic. I jo sóc molt de queixar-me. Se m'acumula la queixa a dins i se'n fa una pilota que per algun lloc ha de sortir. Així que seguim. Una, dues, tres, provant, provant...